quan veig que posen bandera, el meu cos no té repòs, perquè anar a sembrar arròs és caminar cul enrere. Bueno, i ara domingo no sona que ve? Que... Què passava, te declaraves? No, no. Això era la cançó que no conec, la tonada, que cantaven els treballadors a la bufera de la pobla quan sembraven, ara fa 115 anys. I és perquè quan els sembraven, anaven amb aigua fins en els genolls, aigua amb fang, diríem, i anaven, van sembrant l'arròs, cul enrere, cul enrere, cul enrere. Tot al revés, en el moment de recollir, que van cap endavant, si ve el peu descalços i dins el fang, sense aigua, però això dins el fang. Això no m'agradaria gens. Ah, això... Oh, això d'estar en remull... És un el tipus de... que és aquest, és el bombeta. Aquesta és de la pobla. Aquesta és de la pobla, sí. És que sembraven llavors. És que sembra... i que ara sembren encara. Ah, bé, val, però és de la cançó, sí, sí, aquest. Sí, sí, vale. Sí, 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 aquesta és de la cançó. Clar, és un arròs que no se passa, d'un gust excel·lent, i que inclús hi ha gent de la pobla que diu que un arròs sec, fet avui i menjat demà, encara té més bo. I una setmana? Reposa't. Podria ser. Si no, torna dolent, perquè ja miràs tu, paella una setmana. Bueno, i a part d'això, però, hem de tenir en compte que l'arròs a temperatura ambient sempre té unes espores que després se manifesten de Clostridium i que se manifesten. Per tant, si l'hem de guardar o dins la gelera o li hem de posar un acidulant. L'arròs bombeta se va fer famós i els valencians varen dir, pues nosaltres en sembrarem, m'encantava. El resultat no és el mateix. Mira, aquest és més petit, aquest és més gros. Aquest és valencià, l'arròs bomba. Hi ha moltes classes d'arrossos, perquè llavors sí, el cabell llarg... Sí, sí, i a més, aquest és d'albufera, de terreny humit, però també n'hi ha en terreny sec. M'explico, vull dir que hi ha molt. Però nosaltres anem a explicar avui per què és bo. Pues per tot el que sigui de tipus gastrointestinal. O sigui, quan un té una diarrea, una descomposició, sobretot aquestes que donen febre i això, vull dir, l'arròs és ideal. I què hem de fer? Pues mira, tindríem una ocasió de o bé fer aigua d'arròs. I d'arròs en pot menjar tothom. L'únic que hem de recordar és això, que si l'hem d'estotjar a l'arròs, hi hem de posar un acidulant. Penseu que, per exemple, els japonesos solen posar vinagre d'arròs en els seus preparats aquests de sushis i tal, i, per exemple, a la Índia hi posen canyella. També ajuda a que les espores no se desarrollin. Arròs bombeta, que és de Mallorca.